És complexa, té dos elements que estan junts i representa un acte, que és un petó. Un acte de desig, d'amor, que tots hem fet a la nostra vida amb els éssers que estimem, els amants, els pares, les mares, les filles, els fills, els amics. I en aquest cas està representada per dos conos d'un material que per mi està vinculat al meu pare. És un homenatge amb ell i també a la seva feina, feia forns de pa, un pa que era, és una cosa que tots mengem i compartim. I aquest element, a més, són dos conos que són iguals i que tenen una transparència provocada per el seu material perforat. A dintre hi ha una llum que s'extén d'extrem a extrem de la peça i és una representació de l'energia que es produeix quan fem un acte d'amor, no? En aquest cas un petó. Aquesta llum per mi és important perquè és el que uneix, el que crea un vincle entre aquestes dues formes, no? I al mateix temps aquesta peça de llum, aquest fluorescent, està cobert amb un paper japonès que ve d'un viatge. I aquest paper compleix dues funcions. Una seria que suavitza aquesta llum potent industrial que té el fluorescent i al mateix temps serveix com de suport d'una escriptura. Una escriptura abstracta, que és un acte puntual, no? He tintat la perruca i amb ella he fet el traç que ha pintat aquest paper. És a dir, que s'han juntat diferents elements d'escriptura, d'amor, tot plegat per parlar d'un fet, d'una cosa que és el petó. En aquests moments aquesta peça està sola en el museu, com nosaltres estem sols a casa, degut a unes circumstàncies que no hem sigut capaços de preveure per una certa prepotència clàssica del món occidental, però que ens avisa de que estem maltractant el nostre entorn. Hem d'entendre que som un cos comú i que hauríem de replantejar-nos l'antropocentrisme. Més aviat hauríem de posar-lo de costat i no creure que nosaltres som els únics en aquest planeta, no? Que estem compartint amb multitud d'altres éssers la vida. Per mi ha sigut molt simptomàtic el fet que tinc una peça en un museu que se suposa que ha de ser visitada i que, en canvi, està sola. És com nosaltres, que se suposa que hem de tenir una vida social, una relació amb altres persones, i en canvi estem sols.